Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts a una nova edició del Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com cada matí abordem l'actualitat amb alguns dels seus protagonistes. Després de repassar les notícies d'aquest matí, avui volem parlar de cultura, volem parlar d'art, volem parlar del Centre d'Art Tarragona, que té un nou nom des de fa pocs dies, Mèdul, Centre d'Arts Contemporànies, i en volem parlar amb el seu director, Vicent Fible. Vicent, molt bon dia. Bon dia. I benvingut al programa. Gràcies. Per què el canvi de nom i quina filosofia, bueno, d'alguna manera, s'amaga darrere d'aquest Mèdul? De fet, és un canvi de nom, és que no tenia nom. Centre d'Art Tarragona és una descripció amb la qual necessitava per aquesta nova etapa un nom, i a més un nom que el situés dins del panorama de la resta de centres d'arts territorials, i al mateix temps que fos suficientment inclusiu. És Tarragona ciutat, però també és Tarragona territori, no? Amb el qual tots aquests centres de les arts tenen aquesta vocació territorial claríssima. I feia falta un nom. Amb això m'ha estat donant-li moltes voltes al llarg de diversos mesos, i es va pensar i es va arribar en aquest nom, que al mateix temps és com molt pictogràfic i és pràcticament capicua, consonant vocal, consonant vocal, consonant, vull dir que dona joc a moltes coses. Mm-hmm. Mèdul és el nom del Centre d'Art Tarragona, i a més hi afegiu el plural, no? Arts contemporànies. I el femení. Que també és una cosa interessant, és a dir, passa a ser femení i plural, no? Estem parlant d'un centre d'arts molt més inclusiu, en el sentit que ha de ser un centre d'arts avui en dia, no? En aquest sentit, que fos femení i plural em semblava interessantíssim, i a més és molt més obert. Evidentment ja s'hi parla d'això, es parla d'arts visuals, i les arts visuals ara mateix és un magma de projectes, i que inclou arts sonores i performance i les arts plàstiques clàssiques, per dir-ho així. Arts contemporànies és molt més obert i vincula perfectament amb el projecte. Amb l'arribada de Vicent Fible a la direcció del Centre d'Art ara fa uns mesos, amb aquest nom, amb aquest Mèdul i amb aquesta filosofia que ens explica, d'alguna manera podem dir que comença ara sí de debò l'etapa del Centre d'Art després de molts anys de donar-hi toms, no? El Vicent no hi era, clar, però amb una... Estic al cas. És a dir, ara sí, ara sí, podem dir, va de debò. Sí, no? Jo he vingut a treballar. Una mica també la metàfora aquesta de picapedra del Mèdul és això, eh? O sigui, estem treballant per posar això en marxa. Havia estat en letàrgia, diguem-li, durant un temps, i el que volem és col·locar-lo al mapa i que comencin a passar coses, que realment és la meva feina. Doncs una de les primeres coses és que ja han estrenat, han inaugurat una exposició divendres passat. Amb quina filosofia? És a dir, què tenim en aquesta primera exposició, que per cert és una exposició col·lectiva i es titula L'altre ubic, migracions del cos fragmentat. Una mica ressegueix aquesta idea del període de transició en el qual estem. És a dir, novembre-desembre són dos mesos que estem treballant per poder portar endavant coses i arrencar la temporada al gener. Aquests dos mesos de transició acaben una espècie de metamorfosi, que esperem que sigui primers de gener, no t'ho puc assegurar perquè tot és bastant lent. Aquest procés de transició també connecta amb aquesta part fotogràfica que ja estava tenint fins ara el Centre d'Art Tarragona, amb les dues activitats, amb l'exposició de Aureli Ruiz, que hi havia hagut, i la de Vint, comissionada per Pep Escoda, el juliol agost. No? L'altre ubic és una exposició bàsicament de fotografia, però fotografia expandida, qual continua cap a la part aquesta del vídeo, del videoassaig i de la part instal·lativa, però que en el fons naix de la fotografia. És una exposició produïda pel Panoràmic de Granollers, el festival que es fa a Granollers i a Barcelona també, a l'Art Santa Mònica, i forma part del programa de exposicions en itinerància del Departament de Cultura, amb la qual em semblava encaixava perfectament amb aquesta idea per la part fotogràfica de la qual veníem i per la part que s'obre cap a parlar de gèneres, de presències, de totes aquestes coses. Aquesta obligació que tenim ara mateix d'estar presents a les xarxes, sempre ser un altre que no som nosaltres, sempre tota aquesta idea. No? L'altre ubic, aquesta col·lectiva, vam inaugurar el divendres amb la Mercè Alsina, la comissària, i precisament parla d'això. Des de la fotografia parla de com ens trobem en altres cossos, no? I com estem permanentment mostrant-nos a nosaltres mateixos, creant una altra realitat. I això és curiós. Deia que aquesta és una de les exposicions itinerants, no?, que impulsa el Departament de Cultura. N'hi haurà més, és a dir, aquesta és la primera, però el que vol precisament el Mèdul és que hi hagi exposicions aquestes que viatgen per tot Catalunya? Sí, del programa d'itinerància hi ha una altra proposta molt interessant pel 2022, que és la de Cabo San Roque de Dimonis. A Cabo San Roque ja havien estat aquí a Tarragona, amb el nou fet Joan Brossa, quan es feia el Tinglado 2, Dimonis és espectacular. I esperem poder encabir-la a setembre-octubre de l'any vinent. El 2022, el programa, que ja comunicarem al seu moment, a primers de gener, és la idea, inclou també altres expos a la part aquesta de la redefinició dels espais que hem fet. És a dir, passa
Fins ara era Casa Canals, un concepte abstracte, no? I Casa Canals és una altra cosa. Nosaltres som la part de dalt de Casa Canals, l'espai expositiu són les golfes de Casa Canals i la sala d'actes es redefineix també, passa a dir-se sala plana, recuperant el nom que tenia originalment, i creem un nou espai expositiu, també amb la idea de prendre el pols a propostes més directes, més ràpides, més instantànies, no? I més curtes, en el fons. Per tant, tenim dos espais expositius i una sala. Sí. Un espai expositiu per exposicions més de llarga estada, sí, si no m'equivoco, sí, i un altre d'accions més... Un altre que la de baix, que és un espai, es diu Espai L, i de fet és com la meitat d'una sala d'exposicions, si és que pensem en una sala d'exposicions com un rectangle. És una cantonada, és un Espai L, hi haurà 6 exposicions de 6 setmanes cadascuna, 6, que això estarà comissariat per un comissari jove de Valls, que es diu Quim Torres, i que arrencarà també al gener. És a dir, les golfes de Casa Canals és la part expositiva clàssica, per entendre'ns. L'Espai L és un altre espai expositiu, però després poden passar coses a fora d'allà. De fet, hi ha propostes que estem treballant, que seran a primers de maig, per exemple, i que seran en forma de festival, de performance al llarg de 3 dies. Hi ha propostes en l'espai públic, hi ha en altres equipaments, hi ha col·laboracions, hi ha coses que esperem acabar de quadrar per 2022. És a dir, que volen sortir de Casa Canals. Totalment, és a dir, volen tenir la seu a Casa Canals, però volen incidir al carrer, a la societat. És que la seu és Casa Canals, però és que incidir al carrer i la societat és la nostra feina, també. Sí, no podem pretendre incidir i cridar a la ciutadania que vinguin als nostres llocs, per dir-ho així. L'art no és això, l'art és treballar amb la ciutadania, i a vegades venen al teu espai, a vegades tu vas al seu, i a vegades en crees un de nou, que és una espècie de tercer espai intersticial. No? En aquesta idea, Casa Canals és l'espai físic on acull la majoria de propostes, on tenim, diguem-ne, la part aquesta expositiva permanent, per dir-ho així, però passaran coses en altres espais perquè no pot ser d'una altra manera. Un centre d'arts avui en dia és això. No és un equipament, no? Més enllà, això seria un museu, per dir-ho així. I fins i tot els museus han obert les portes, també han obert les finestres i estan sortint a fora, perquè és que no s'entén avui en dia que un museu sigui un edifici totalment amb 4 parets, més enorme o menys, més gran, diguem-li, i que no obri les portes perquè passin coses cap enfora. És una qüestió bidireccional. Clar. Parlant d'espais, ara fa un any, quan Vicent Fibla encara no era el director de Mèdul, Centre d'Arts Contemporànies, l'alcalde, que era també conseller de Cultura en aquell moment, Pau Ricomà, anunciava precisament en la nova etapa del Centre d'Art la incorporació d'altres ubicacions, altres equipaments, l'antic mercat del Fòrum, segur que ho recordareu molts de vosaltres, i un dels magatzems de Tabacalera. Això, Vicent, es manté o queda descartat? En això estem. Al mercat del Fòrum hi ha hagut un problema sobrevingut, que és el de les tèrmits a les vigues, i ara per tant comença un procés etern i burocràtic, et pots imaginar, de com que això... Que no li agrada al director del Mèdul, no? Amb resignació s'ho pren. Sí, totalment, ja m'has vist la cara, no? Perquè realment és un espai preciós, és estupendo, és una sala de 120 metres quadrats, però no és això, és que està inserida realment en un lloc on hi ha vida, a la plaça del Fòrum, i que té 7 finestrals que donen a 3 cantonades, o sigui, més que això no es pot demanar. És un lloc estupendo, però haurem d'esperar que puguin començar les obres i, bueno, que es passi tot el projecte per les obres, amb la qual jo crec que tardarà. De totes maneres, sí que estem treballant en propostes que parteixen de la idea del mercat del Fòrum per ser vistes des de l'exterior del mercat del Fòrum, amb la qual si no tenim l'espai no passa res. És com, no tenim l'espai a dins, però tenim l'espai a fora. És igual el mercat del Fòrum. I el tema de Tabacalera? Tabacalera suposo que és bastant més complex. Sé que fa molt temps que es parla de Tabacalera, fa molt temps que es parla del mòdul 6, és un espai impressionant, de 800 metres quadrats, diàfan, preciós. Això és molt complex, m'imagino, i això sense escapar a com posar en marxa una cosa així, no? Realment el lloc està molt bé, no cal dir-ho, no? I crec també que l'interès de tenir un espai com Tabacalera és per poder compaginar-lo amb altres espais. No crec que s'hagi de tendir cap a que allò sigui l'espai del centre d'arts, diguem-li, i deixen de passar coses en altres, no? Està lluny, diguem-li, de la part del centre, està lluny de la part alta, té una altra dinàmica, amb la qual això serà crear-la, no només posar en marxa, reformar, reestructurar i tot, i fer obres, sinó realment pensar què vols fer amb allò. És una cosa bastant més complicada. Per tant, entenc una mica de les seves paraules que el tema dels equipaments, d'altres possibles equipaments, com s'havia anunciat en el seu moment, no és important, perquè el Centre d'Arts Contemporànies pot funcionar perfectament des de Casa Canals i allà on no és sigui. Que no sigui important, és que el Centre d'Arts pot funcionar perfectament, i encara que no estigués a Casa Canals podria funcionar igualment. Casa Canals és un espai que a més té un pati i una terrassa preciosos per fer moltes coses. Estem parlant també de que el Centre d'Arts, no parlem només de la part expositiva,
creativa, o sigui, de la part performativa, de la part activitats, coses que passen un dia, passen dos dies, amb la qual tens espais molt adients per poder presentar segons quin tipus de coses. Mm. Vostè s'ha incorporat fa pocs mesos a aquest projecte del Centre d'Art. Vitalment, personalment, com ho afronta? Moltes ganes. Jo m'ho afronto com un repte, que ho és. Perquè ho és, perquè Tarragona porta un historial de fa mínim 10 anys on ha passat per diverses etapes, des d'aquell primer que a Tarragona inicial, que va durar dos anys, tot és de dos anys en dos anys aquí. És dos anys del Tinglado 2, després dos anys del Tele de Llum, després dos del Tinglado 2. A veure, ara... Vostè, espera, suposo que més de dos. Ja fa més de dos anys, espero més de dos. En qualsevol cas, en fi, l'art contemporani, que a vegades és difícil que arribi al públic en general, aquest també ha de ser com un dels objectius, apropar-se a nous públics precisament per augmentar-ne la quantitat? Totalment, és que en el fons no és només l'art contemporani, és que la cultura per si ja està envellint el seu públic, i això es veu pràcticament, es veu molt fàcilment en el cinema. El cinema és molt difícil rejuvenir el públic, per què? Perquè han canviat unes dinàmiques, amb la qual ara es tracta de recuperar coses, col·lectivitzar l'experiència en el cinema, per exemple. Ja no pots parlar només del cinema. Els cinemes s'aguanten per una mitjana d'edat molt alta de gent que va, no? I com s'arriba al públic jove, doncs? El teatre, ja no t'explico també com funciona, el qual és anar treballant en projectes, diguem-li, i cadascun d'una manera diferent. No podem pensar en un equipament, i en aquest cas Mèdols entre les contemporànies, com una cosa monolítica, que només va dirigida a un públic, és una combinació de públics, és una qüestió polièdrica. Com arribes a cadascú de maneres diferents? El gener, febrer, hi haurà una proposta que es diu Extinció Fest, que inclou una part expositiva, però bàsicament són tres caps de setmana amb activitats, xerrades, espai de debat, i que té un aire molt més jove a la força, però no perquè vulguem arribar, no s'ha d'arribar al públic jove, és una altra cosa. El públic jove ha de formar part del projecte, si no forma part del projecte ets un hockey boomer que els vol portar. Hi haurà col·laboració, es treballar conjuntament en coordinació amb altres centres d'arts de Catalunya? Això és important i és una de les coses també inherents al fet de formar part de la xarxa d'arts visuals de Catalunya, que són 8 en total, però descomptat l'OPATI és el que està també a la demarcació de Tarragona, que és Amposta i que hi havia estat allà, però després hi ha els altres 6, cadascun té característiques diferents, tot la panera té una mida totalment diferent al que tenen tots els altres, però d'això es tracta, i no només amb els de la xarxa de Catalunya, sinó amb altres equipaments que perfectament no formen part, o propostes que no són centres d'art, no? I que en canvi són iniciatives que tenen un clar interès per fer coses, com el Convent de les Arts d'Alcover, que està aquí, poden passar coses, i Tarragona ciutat, Tarragona territori, Camp de Tarragona, vull dir que realment poden haver moltes coses, i amb això s'està treballant també. O sigui, de cara a l'any vinent, una de les expos inclou una col·laboració probablement amb la Diputació de Tarragona, amb el Museu d'Art Modern, no? Perquè no, si són veïns, realment estem parlant de coses molt similars. Veïns en tots els sentits, a més. Totalment. Sí, sí, filosòficament i físicament. Estem parlant de propostes que estan separades per res, les avantguardes fins un any, diguem-li, i l'art contemporani a partir d'un altre. Tenim un interès mutu i moltes coses en les quals coincidim, no? Això és una cosa interessant, no s'ha de mirar com a grans projectes compartits, es pot mirar com a coses que perfectament establim col·laboracions amb la Grey, que és una galeria privada, l'any vinent, coincidint amb una proposta instal·lativa que tenen ells, el mateix artista acollirem una actuació. Per què no? Si és que estem també al costat, no? Vull dir, tot això són coses que han d'anar enriquint i que s'han anat teixint. Déu-n'hi-do, de la conversa amb Vicent Fibla es demostra que hi ha com una llau d'idees i de propostes que s'aniran concretant. Ara, per resumir, tenim que ha començat la nova etapa de Mèdol, amb la denominació de Mèdol, Centre d'Arts Contemporànies, que tenim aquesta exposició a les golfes de Casa Canals durant aquests dos mesos, no? Novembre i desembre. Fins al 9 de gener. Fins al 9 de gener. Hi haurà alguna cosa més en aquest període? Ja com ara, de novembre i desembre, hi ha 5 dies d'activitats. La setmana vinent, el 18-19, hi ha unes xerrades de cultura verda amb dos artistes i dues presentacions de vídeo. Després, el dia 27, hi ha els 15 anys de la revista Artiga, que és una revista d'aquí del territori que ha picat pedra també durant anys. Hi haurà una actuació musical de Venecia Fluor, és una performance musical, això serà a la Sala Plana. I després, al desembre, hi ha el cens d'artistes i una molt especial actuació, que és la Mil Civiles, de Maria Arnal, Eduard Escofet i José Luis Vicente. És una conferència performada a partir del mite de la Sibila, una cosa que s'ha recuperat recentment, que a Tarragona s'ha recuperat des de 2013 i que ells ara han presentat un parell de vegades. És una cosa espectacular i serà en un altre espai, però ja en parlarem. En un altre espai, no el de la Sala Plana. Demana una mica més de solemnitat. Molt bé. Això, res, en aquests dos mesos que Vicent Fibla ha anomenat de transició, i a partir del gener, doncs, hi ha una mena de temporada... De transició també perquè està permanentment en transició, és bo. Uh-huh.
Sembla que estàs posant les piles, amb la qual ho plantegem com a mesos de transició perquè hi ha encara coses que no tenim, estem treballant, no estem treballant en la web. És així de senzill, si són coses que no passa res, no hem d'esperar a tenir les coses acabades per obrir les portes, això no és una inauguració. Això, estem treballant, per tant, ara no hi ha la web, la veritat, després tenim altres maneres de comunicar. No? A partir del gener hi haurà les altres coses, és a dir, s'inaugura aquest nou espai, hi ha les exposicions de dalt, activitats que es presentaran, l'espai L, hi ha com diverses coses que esperem ja poder posar en marxa. Eterna transició, però sense parar continuament amb, bueno, de fet, amb activitats. De fet, també l'altre UBI que està parlant d'això, l'exposició parla d'estats de transició, no? I com ens trobem en altres cossos i pots estar permanentment transitant entre un i l'altre, crec que això també és bo. Doncs amb aquests objectius i amb aquesta filosofia arrenca aquesta etapa que comanda Vicent Fibla com a director de Mèdul, Centre d'Arts Contemporanes. Avui n'hem parlat, déu-n'hi-do les coses que ens ha explicat del que ja podem veure i del que podrem tastar durant els propers mesos, a partir del gener també del 2022. Vicent, moltes gràcies, molta sort amb aquesta etapa, que vagi molt bé, que sigui plena d'èxits i d'activitats, i en fi, ens anem trobant. Gràcies a vosaltres. Vicent Fibla, el director de Mèdul, Centre d'Arts Contemporanes de Tarragona. Avui, dimarts, ha estat el convidat del Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.